poder participar en aquesta jornada. I bueno, una mica la idea és donar-vos dades del sistema d'execució que tenim actualment a Catalunya en relació al que és el medi obert i la llibertat condicional. Sí que estem d'acord que possiblement com a concepte el que és l'execució amb el medi obert hauríem d'incorporar també el concepte de la llibertat condicional. A vegades pot ser que aquest concepte no està suficientment incorporat dintre del sistema, no? Com a concepte general. Sí que estic d'acord amb algunes de les coses que ha dit el Josep, però bé, les coses sí que depenen de nosaltres quan fem l'avaluació dels casos i fem propostes de classificació, però nosaltres estem tutelats. Moltes vegades aquesta decisió que nosaltres prenem està també sota uns criteris d'un fiscal que sobre aquestes dades que nosaltres avaluem té el seu propi criteri i després hi ha un jutge de vigilància que també actua sobre aquesta decisió. No? Sí que després veurem que aquesta actuació del jutge de vigilància doncs, tampoc és molt significativa en quant a contrapropostes en relació a les propostes que fem de classificacions en tercer grau. Després ho mirarem. No? I també estic una mica d'acord amb el concepte de que potser som nosaltres que moltes de les coses que els legisladors no són capaços d'assumir sí que fem, no? Perquè efectivament dintre del procés d'execució de la sentència molts dels interns, molts dels que entren a complir els delictes perquè entren a complir segurament no haurien d'entrar a complir-los i per tant facilitar que aquests interns puguin complir la seva condena en règim obert, doncs efectivament facilita tot el seu procés. No? I bueno, després també posarem algunes dades referents a taxes d'escarceració, que a vegades tampoc tenen res a veure amb les polítiques criminals de la pròpia, o els índexs de criminalitat que també hi ha dintre de la pròpia societat. No? Bé, jo volia, com tinc poc temps, volia contextualitzar on estem, el medi obert i la llibertat condicional. Vull dir, hi ha una llei orgànica que ens contextualitza, que és el règim obert, que és un sistema d'individu científica. Hi ha unes mesures i uns conceptes que hem de tindre presents a l'hora de parlar del medi obert. Hi ha una actuació de mesures de control, autoresponsabilitat, normalització social, amb això estic d'acord, que pot ser el concepte d'autoresponsabilitat que comentava el Josep. Sí que a l'intern hem d'intentar traslladar-li aquest concepte d'autoresponsabilitat i, per tant, fer-lo més... incorporar-lo més dintre del procés d'execució, donar-li més responsabilitat amb ell, bé, prevenir la destrucció familiar, social i laboral, coordinar-nos amb organismes públics i privats. Parlava també dels conceptes de medi obert, bueno, les unitats dependents, que és una unitat dependent, perquè a vegades la classificació inicial també pot ser directament destinar-lo a un intern, a una unitat dependent, i a vegades aquests conceptes possiblement a l'hora de classificar, sempre pensem en l'article 83, a vegades, o 82, i a vegades no pensem en altres possibilitats. No? I bueno, aquestes són les característiques que pot tenir una unitat dependent, que bueno, estan gestionades per entitats externes, depenent d'un centre penitenciari, amb la qual cosa tota la gestió que es pugui fer dintre de la unitat estarà sempre supervisada per un equip de tractament, del qual depèn orgànica i funcionalment la unitat. No? Bé, i dintre del que és la llibertat condicional, ens han de fer referència bàsicament al Codi Penal, que estableix que, bueno, que les persones que tenen les tres quartes parts de la condena complerta, si estan en tercer grau, observen bona conducta i tinguen un pronòstic favorable de reinserció, haurien d'estar amb llibertat condicional. Quan parla de programa de llibertat condicional ja ens fa veure que aquí no s'acaba. Aquí no s'acaba el tercer grau, quan fem la proposta de llibertat condicional no s'acaba el procés. Per tant, hem d'avaluar i hem de tenir present que amb llibertat condicional es poden treballar també altres coses, vull dir, podem acabar en funció dels perfils que tinguem de l'intern, podem acabar el seu procés amb el que és la llibertat condicional, que l'article 72.1 del Codi de la Llei diu que l'hem de considerar com l'últim grau de classificació, l'última fase del tractament. Bé, això són dades que vam fer arrel de quan va arribar va arribar el Ramon Parés a la Secretaria de Serveis Penitenciaris i vam decidir que hi havia dues línies d'actuació, que era el tema d'estrangeria i el tema de la llibertat condicional. Ens van encarregar una mica que havíem de fer impulsar tot el tema de lo que era el compliment amb règim de règim ordinari i règim obert i llibertat condicional. Vam fer un estudi i vam veure que bueno, el 50% dels interns que entraven a règim obert
tenien condenes superiors a 5 anys, però a més tenien les dues terceres parts complertes. I el 60% dels interns les tenien amb més de 5 anys amb les tres quartes. Per tant, les condenes curtes, el que passava és que molts d'ells s'anaven directament a la llibertat condicional, a la llibertat definitiva sense gaudir la llibertat condicional. El percentatge d'interns que teníem en aquell moment que feien propostes de llibertat condicional, en aquests moments eren molt baixos. Pràcticament el que era l'avançament del 205, pràcticament un 23% al 2010, aquí veieu que la proporció, vam tindre moments en què feien propostes a l'any 2006, però significativament van anar baixant, i el 91.2 pràcticament eren inexistents, no? en les propostes de llibertat condicional. Com veureu, efectivament, el fet d'ingressar a un centre obert no estava vinculat a que la condena fos petita, no? Vull dir, el 63% dels interns que ingressaven a un centre obert tenien condenes de fins a 5 anys. I el gran i l'índex o l'interval on es concentraven més interns eren condenes de 3 a 5 anys, de 2 a 3, inclús de 5 a 10 anys. Vull dir que no és que no tinguéssim temps per poder executar o fer que els interns arriben al tercer grau, sinó que pensem que segurament arribaven tard al règim obert, perquè les condenes, com veieu, la mitjana de condena imposada està al voltant dels 5,4 anys, per tant, no són condenes petites i, per tant, tenien temps de poder treballar en règim obert sempre que els interns puguen arribar abans, no? Aquesta eren... Això eren dades que estàvem manegant en aquests moments, no? Tenim un 58% dels ingressos en centres oberts amb dues terceres complertes o amb menys de 4 mesos per assolir-la. Aquí estem parlant d'ingressos, no d'interns que estaven en règim obert, sinó que els ingressos que arribaven als centres oberts, un 58% tenia les tres quartes parts pràcticament complertes. Amb delictes violents això passava igual, no? Encara passava més, no? Sí que... veiem una mica que la piràmide de delictes pels quals els nostres interns estan complint condena, molts dels delictes són delictes contra el patrimoni i salut pública, per tant, no són delictes tampoc especialment greus, per la qual no poguéssim intentar treballar-los. Veiem que els delictes contra les persones o delictes més greus estan a la part baix de lo que és la piràmide. Sí que segurament aquí s'ha incorporat un delicte recentment, que és el delicte de violència o delictes contra la seguretat del trànsit, que segurament està començant a agafar cert protagonisme dintre d'aquest tipus de delictes i segurament molts d'ells vinculats a altres problemàtiques, no solament temes de seguretat de trànsit, perquè si no, per un fet de no... Bueno, si no tenim el fet de no portar en algun moment donat una taxa d'alcoholèmia o això que et puguem fer entrar a la presó, bueno, pues a vegades és bastant incomprensible també, no? El règim obert i la llibertat condicional pensàvem que no estava concebuda com una dintre del sistema, no només per part nostra, sinó també a vegades pels propis jutges de vigilància. Pensem que a vegades la llibertat condicional, com dia abans, dintre de lo que és el continuo, a vegades no la teníem prou incorporada, inclús al tercer grau, no? Bé, a vegades confonem el tercer grau amb conceptes com llibertat definitiva, no? El tercer grau és una manera de complir. Conceptes també com dades de compliment, tenir o no tenir la quarta part de la condena per poder accedir a un tercer grau, aquests conceptes a vegades també hi són. Complir amb règim obert també pensem que és un sistema de retribuir també, vull dir, no li surt així entre cometes gratis, no? El fet de poder una persona arribar a estar classificada inicialment en tercer grau. I el tema de la responsabilitat civil, també és un tema controvers. Però bueno, a l'hora de fer o avaluar quina és la responsabilitat civil que té una persona a l'hora de poder estar en un determinat grau, bé, potser també hauria d'avaluar de manera suficient quan estem parlant de responsabilitat, de quina quantitat, com la podem restablir i qui l'ha de restablir també, no? Perquè a vegades situacions socials complicades fa que amb els règims ordinaris a vegades sigui també més complicat després de poder fer front a aquestes pròpies responsabilitats. Hi ha l'anècdota de que
es va recórrer una classificació inicial en tercer grau perquè l'Inter tenia una responsabilitat civil d'un euro i no l'havia pagat. Bueno, si només ens quedem amb això, segurament la reflexió que podem fer també és molt, molt, molt banal. No? Per tant, jo penso que no sé, conceptes com aquests segurament seria més fàcil que aquest euro el pogués pagar estant en tercer que no des de... també el podia pagar estant en tercer com en segon. No? Bueno, i sí que amb el tema de la llibertat condicional que comentava, el fet de que la llibertat condicional ara pugui ser tingut amb un altre concepte i que el fet de revocar les llibertats condicionals, la persona hagi de tornar a la presó per tornar a complir el temps que restava dintre de... Bueno, en principi, això no es, bueno, es té que preocupar relativament, perquè bé, a l'estudi que vam fer el 2010, dels interns que van passar amb llibertat condicional l'any 2010, que van ser 1.526 en total durant l'any, van tindre 47 revocacions. Això només és un 2,6% dels interns que durant un any han estat en llibertat condicional. Per tant, bé, aquesta és important i potser hem de tindre, tenir-ho en compte, però bueno, segurament no ens afectarà a un volum alt d'interns. No? I sobretot, perquè bé, també davant de la revocació de llibertat condicional, sí que és un sistema poc flexible, perquè se revoca o no se revoca. No? El fet de la recuperació de la revocació de llibertat condicional, el fet de revocar-te, tens que anar dintre del centre penitenciari perquè t'han de classificar, et tornes al règim ordinari i t'han de tornar a classificar. Per tant, a vegades aquest salt també, davant d'una revocació, també és molt fort i no sé si aquestes coses també els legisladors, a l'hora d'avaluar-ho i tindre-ho en compte, ho tenen present. No? Vull dir, la persona també perd molt. No? El sentit aquest que comentava el Josep, de quan retornen cap enrere, tornem a un punt zero o puguem tornar a un punt zero, tot i que també, malgrat tot, inclús amb l'inter revocat, també al cap d'un parell de mesos, si som àgils amb els processos de classificació, també el podem retornar novament en tercer grau. No? Bé, també vam veure que teòricament una persona que estigui amb llibertat condicional, la quarta part que ha de gaudir del temps que li queda per estar en llibertat condicional havia de ser un 25% del temps que de la seva condemna. Aquest temps, amb la prèvia que vam fer, només suposava un 19% del temps. Vull dir, els interns que estan en llibertat condicional només estan un 19% del temps que hi poden estar, no? Del 25% que en principi podrien. Si partim de les tres quartes, si parlem de les dos terços, aquest percentatge de temps ja no anem al 25%, sinó que hauria de ser el 33%. No? Per tant, penso que també el fet d'arribar tard, el fet de fer propostes tard, doncs fa que els interns tampoc gaudeixin del temps que els correspondria en llibertat condicional. Bueno, en aquell moment teníem el 41,4% dels interns en tercer grau tenien les dues terceres parts complertes, 800 casos en aquest moment. Teníem 888 alliberats condicionals i hi havia 800 interns en tercer grau que tenien les dues terceres parts complertes a l'any 2010. Bé, aquesta dada ara ha baixat, després ho mirarem també, no? Farem referència a per què ha baixat aquesta dada. Bé, veiem també que una de les eines que hem introduït, que és el tema del risc canvi, que penso que és a l'hora de per què una persona pot estar o no pot estar en tercer grau, que comentava també el Josep, qui pot accedir a qui podem proposar nosaltres perquè pugui arribar a règim obert. Bé, en aquest moment teníem una a través de la valoració d'escala de risc canvi que valora els riscs aquest tipus de riscs. Bé, teníem que pràcticament tots o una gran part dels interns estan amb riscos baixos, no? Més del 70% dels interns estan en riscos baixos, no? I en relació al tema que comentàvem, no? Jo volia he ficat aquesta perquè també la tinguéssim en compte, no? Vull dir, la taxa de per 100.000 habitants d'escarceració en aquests països, no? Bé, havíem tingut una davallada, una pujada molt important també l'any 2010, segurament la modificació dels còdics penals l'únic que fa és que aquestes taxes d'escarceració vagin creixent i havíem fet una baixada a 133 a l'any 2012, que no sé, aquesta nova reforma del Codi Penal, el que podrà suposar. No? Clar,
si partim de la base de que som un estat que condenem molt, no? Que les taxes de per 100.000 habitants de població en casa és molt alta en relació a altres països, que la legislació és una legislació, entre cometes, bastant dura, sí que el que us, que us traslladava és que molta part d'aquesta gestió assumim nosaltres perquè la gent al final pugui arribar a assolir processos de rehabilitació d'una manera molt més favorables. No? Bé, resumint, l'any 2010 que teníem? Un 8,99% dels interns penats es trobaven a llibertat condicional. Aquesta dada del 2010, la més alta que havien tingut, va ser l'any 2000 amb un 10,9%. Després us posaré dades més actualitzades. La mitjana de temps de llibertat condicional era d'un 19%, un 21,52% dels interns en tercer grau, mentre el 2004 aquesta dada havia estat del 27, per tant tenim encara, podíem tindre encara factors de millora. Un 51% dels ingressos als centres oberts tenien les dues terceres o els faltaven menys de 4 mesos per assolir-les. El percentatge de regressions, aquí discrepem una mica amb el Josep d'on traiem la dada. Per nosaltres, l'any 2012, aquesta dada estava al voltant del 12%. Sí que l'any 2004 havien tingut taxes molt altes de regressions de grau, que estava al voltant del 20%. Només un 16% dels regressats finalitzen la condemna amb llibertat condicional. Això també és un tema que estem d'acord, que segurament la gent que no recupera el tercer grau i la gent que regressa no el recuperem d'una manera satisfactòria, i també que en aquest moment el 3,88 dels interns estaven se'ls revocava la llibertat condicional, índex en aquest moment bastant baixos, no? I més del 70% dels interns avaluats estaven en risc baix. Bé, ens vam plantejar com a objectius principals incrementar la participació, que la gent pogués complir amb el règim amb el medi comunitari. Això vol dir que havíem d'incrementar tant la tercera com les llibertats condicionals. Havíem d'incorporar el tema de les dues terceres parts una mica més al concepte de cap a on hem de mirar quan estem parlant de possibles aplicacions de llibertat condicional, i evitar la involució, no? Evitar tant perquè fa regressions com revocacions. Efectivament, segurament retornar a un intern a règim ordinari, si el retornem i no el tornem a progressar, segurament partir o començar des d'un punt zero, segurament els esforços que hem emprat per intentar en un primer moment intentar afavorir processos de cara a la reinserció, si aquests esforços no som capaços de recuperar-los amb temps suficient, segurament tampoc la nostra efectivitat a l'hora de fer el treball amb els interns tampoc serà l'adequat, no? Bé, ens vam plantejar com volíem que fos la intervenció. Com he dit, havia de ser ajustada a la intensitat a nivell de risc avaluat, mínima amb el règim de vida adient, però tant la intervenció es pot fer també des del règim obert, planificada des del començament de la condena, o sigui, la quarta part de la condena com a referència per poder sortir de permís, que a vegades pareix que la quarta part de la condena sigui un moment que ens plantegem què fem amb l'intern, no? I bueno, jo penso que pensem que hem de començar des de molt abans, perquè quan arribi aquest moment sigui el moment que l'intern pugui sortir realment de permís, no? Personalitzada, el que determina la intervenció no és el delicte, sinó les variables avaluades. Hem de comptar amb tota la xarxa externa també comunitària per poder facilitar el procés amb l'intern. I la llibertat condicional és un període d'execució amb objectius a consolidar, com us deia abans, amb mesures de control, i per tant hem d'incorporar-la dintre del que és el procés d'execució de la pena d'una manera efectiva, no? I això el nostre sistema de vegades tampoc ens ho permet, perquè quan entrem a veure els interns que estan disponibles, els interns que tenim a llibertat condicional segur es costen com de baixa, no? I dius, ostres, això a vegades dius, bueno, si estan complint, com pot ser que estiguen dintre del nostre propi sistema de baixa? Bé, volia fer referència també a quin és el model que hem intentat introduir dintre de lo que és la gestió dels casos amb el sistema penitenciari. Volem un sistema progressiu on realment la intervenció que dediquem i els esforços que hi dediquem estigui en consonància als factors criminògens que en un determinat moment presenta a l'intern, i per tant tenim aquests quatre estadis de compliment, no? Això és el projecte d'OMICE, que és un projecte de bones pràctiques a nivell del món, que a Espanya nosaltres ens hem incorporat, i aquest és el model de gestió que volem
per l'execució també dintre del sistema penitenciari. No? Una modalitat 1, que és simplement aquí els índexs de reincidència i els perfils dels interns a nivell de criminalitat són molt baixos, i per tant aquí pensem que amb un efecte punitiu de la condemna és suficient, per tant aquí amb el càstig, el que presenta el càstig per la persona que entra a complir la condemna segurament ja serà suficient com perquè aquesta persona acabi de complir i no retorni. No? Hi ha un segon nivell, que és el nivell d'ajuda, on ja aquí ja té que haver una intervenció, vull dir, en aquest cas ja apareixen factors criminògens dintre del procés de risc, i per tant aquí ja hem d'intentar nosaltres introduir conceptes d'ajuda amb el procés d'acompanyament de l'intern. No? Vull dir, hem d'intentar orientar-lo i donar-li suport sense fer una intervenció molt intensiva tampoc. No? A la tercera modalitat, que és la de la intervenció terapèutica, aquí ja apareixen indicadors de risc molt més alts i per tant estem parlant d'interns que potser estiguen amb riscos mig i alts i on les seves necessitats criminògenes ja són importants, i per tant aquí ja no és només el procés de càstig i d'ajuda, sinó que aquí segurament ja hem d'incorporar tècniques per intentar canviar aquestes necessitats criminògenes que presenta l'intern. Per tant, aquí ja és un espai on ja podem començar a incorporar elements realment de treball. No? I l'últim, que malgrat, per sort és un grup petit de la nostra població, que és el d'intervenció integral. Aquí, a part de totes les ajudes i de tota la intervenció terapèutica per afavorir el canvi de l'intern, sí que han d'incorporar altres conceptes ja de control. No? Aquí el concepte perillositat és un concepte important, ben avaluat, però aquí han d'incorporar, a part de tot el tema d'intervenció terapèutica, més temes vinculats als temes de control. No? Abans parlàveu de sistemes com, per exemple, el tema de dispositius telemàtics. Sí, segurament és una eina també que podem incorporar en aquest sistema. No? Bé, ara anem a la situació actual. No? A partir de la entrada... Dos minuts, però és possible. Bé, sí. A partir de l'entrada en vigor de la circular de llibertat condicional, bé, veiem que des de l'any 2011 fins a l'any 2013, a mes d'agost, tenim que la llibertat condicional ha crescut, ha passat d'un 9,3, un 9,8 a un 11,6, 11,7 actualment. Els percentatges d'interns en tercer grau, l'última dada que tenim és que està del mes d'octubre, primers d'octubre, és que és del 20,9. Per tant, estem al voltant d'un 33% dels interns que estan en règim comunitari. Ha hagut un salt important. La circular de llibertat condicional, incorporar el procés d'execució dintre del sistema, sí que ha afavorit que molts dels interns que estaven en règim obert al final hagin arribat a llibertats condicionals. Això a Madrid tampoc està tan malament, vull dir, en relació a nosaltres. No? Sí que ells estan amb índexs molt més semblants. Tenen 16% d'interns amb llibertat condicional i 16% d'interns amb règim obert. Per tant, les dades són molt semblants a nivell d'Espanya. Bé, perquè parlem a temes de regressió. Com veureu, des de l'any 2010 fins aquí, el tema de la regressió sí que s'ha incrementat una mica, però si mirem una mica les dades que fan referència a la involució, que són les dades dinàmiques on nosaltres podem inserir, podem treballar, podem encara afegir elements correctors, aquest és d'un 8,15, pràcticament estable i constant des de fa un parell d'anys. Han incrementat les regressions per part del jutge de vigilància, que havien passat d'un 192 a un 2,1, i més o menys el tema de les comissions de nous delictes està en uns índexs semblants d'involució. Bé, llibertats condicionals, el tema de les dues terceres parts de la condena, estem incrementant de manera significativa l'avançament de la llibertat condicional tant a les dues terceres com pel 91.2, índex de més del 80% amb el 91.2, vull dir que la incorporació de la meitat de la condemna que ja era present, doncs, bueno, també això ja hi era, vull dir, no és cap novetat del Codi Penal. Bé, com veieu, també el tema de revocacions. Per tant, bé, l'índex de revocacions no és tan important si afinem una mica més amb el procés de
portar els interns cap a llibertat condicional i amb la gestió i la supervisió dels casos amb llibertat condicional, a millor aquestes dades, aquests percentatges encara poden ser més baixos i, per tant, és un tema relativament preocupant, no?, sobre el tema de que els interns passaran a complir novament tot el temps de condena. Bé, efectivament estàvem parlant de que finalitzar la condena amb un règim de vida comunitari disminueix l'índex de reincidències entre un 15 i un 17%. Això ho diuen totes les investigacions. També diuen, el del Centre d'Estudis, amb una investigació de l'any 2010, que un 9,2% dels interns que havien estat classificats inicialment en tercer grau havien reincidit. Només un 9,2% dels classificats inicialment en tercer grau. Podem millorar amb les recuperacions, amb el que són els factors dinàmics. Aquest 8% de regressats que comentàvem, aquí podem intentar millorar i, efectivament, és una eina que hem d'intentar introduir. No? I el percentatge de revocacions, insisteixo, que estan ajustats. No? Per tant, si nosaltres incrementem el percentatge de finalització de la condemna amb el mèdic comunitari amb percentatges superiors al 40%, no sé, segurament el nostre treball, que seria, això ja és una cosa que llanço aquí perquè bueno, tampoc me l'he pensat molt, però segurament si som capaços d'aconseguir que aquests percentatges de gent que acaba la condena amb el mèdic comunitari siguin més alts, segurament disminuirem l'efectivitat de la reincidència i per tant farem més efectiva la nostra tasca. Bé, gràcies per la vostra atenció.